Queda una jornada per acabar la primera volta a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després dels dobles enfrontaments d'aquests tres dies, i el Club Deportiu Terrassa és l'únic equip local que no està classificat per la Copa del Rei. Sí que ho estan Atlètic i Club Agara, que tornen a compartir lideratge amb 18 punts, això sí, amb un partit més per als ratllats. Els del Pla del Bonaire, que divendres van golejar 0-4 al Holaceta, han sumat la primera derrota a la competició en caure aquest diumenge per 2-3 contra el tercer, el Club de Campo. Andrés Mir, al final del primer quart, ha posat per davant el conjunt madrileny, però un penal córner transformat per Pau Quemada en el tercer període ha equilibrat el partit. David Aura ha capgirat el marcador, però l'alegria local ha durat ben poc. El Club de Campo ha remuntat amb dos gols de penal en els darrers 5 minuts, obra d'Enrique Zorita i Ignacio Bajo. Ja no el 2-1, sinó que n'has tingut algunes per fins i tot ja marxar de dos, i aquí sí que mataves el partit. La part dolenta és no matar el partit, justament. No matar el partit, sigue-li per no aprofitar doncs, les que tens, no estar superconcentrat en tot el que tens, com deixar de defensar, pues, i amb aquell punt d'atenció que necessita un partit de hockey, deixar-ho de fer, perquè al final dones peu a que pugui passar lo d'avui. L'Atlètic ha guanyat els seus dos partits per 2-3 contra el Complutense i 6-1 davant el Holaceta, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha caigut per 5-0 amb el Club de Campo i 2-4 amb el Complutense. El conjunt de les Pedritxes és últim i necessita una carambola de resultats per disputar la Copa.